A partir d'allà hem posat contenidors a la nostra ciutat. Tenien un stand aquí també per informar sobre el que té a veure amb la recollida d'olis domèstics. Fins ara no teníem aquest servei, o no oferien aquest servei, i a partir d'ara, doncs, a 5 punts de la ciutat hi podríeu trobar contenidors per poder portar l'oli domèstic. Aquest any també, dintre del que seria el Dia Mundial del Medi Ambient, volien remarcar coses que alguns intenten dir que no són ni sostenibles i que no tenen valor. Parlem de les energies, de les energies renovables i, com no, també de la reducció en quant al consum d'energia. Per nosaltres és un tema important. Nosaltres hi creiem que les energies renovables no només són una font per no agotar els recursos naturals, com pot ser el petroli o el gas natural, i a més són infinites, perquè bàsicament funcionen amb l'aire o amb aquest sol, amb aquest dia tan bo que tenim amb el rayo del sol. Per tant, creiem que també aquest dia l'havien de dedicar a parlar d'això, de les energies renovables, de lo que és la sostenibilitat, i per tant hem fet i tenim algun taller per parlar de les energies. Ara farem una petita desfilada d'animals que estan a expenses de poder ser adoptats. A aquesta plaça estan representades gairebé totes les entitats protectores que estan donant servei i col·laboració als municipis de Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià de Besòs. Són entitats que, sense tenir refugi propi, treballen en cases d'acollida, recullen gats, gossos del carrer, en molts dels casos malferits, els tenen a casa, els curen i tenen cura d'ells fins que poden ser adoptats per un particular. També està representat el CAC, el Centre Comarcal d'Atenció als Animals de Companyia de Badalona, que és del Consell Comarcal i dona servei als municipis de Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià. En aquest cas, els gossos que han portat és una petita representació de tots aquells que viuen al centre a expenses de poder ser adoptats. Són tots gossos que han estat recollits al municipi de Sant Adrià de Besòs, i són, com dic, una petita representació dels gossos, que allà n'hi ha de gats, de gossos, n'hi ha de grans, de petits, de nerviosos, de tranquils, de iaios, de cabell llarg, de cabell curt, de blancs, marrons, negres. Malauradament hi ha per elegir. També aprofitem per fer una crida per dir que l'adopció no és la millor opció. L'adopció és l'única opció responsable davant de voler tenir un animal en la nostra vida.